I ara sí, con la vicealcaldessa, con Anna Morell. Senyora Morell, molt bon dia, benvinguda. Gràcies per estar avui amb nosaltres. Molt bon dia, Carme. Moltíssimes gràcies a vosaltres. Estàvem parlant de coses relacionades amb la ciutat d'Oliva i jo estava parlant en concret d'eixes obres que s'estan desenvolupant en un centre escolar a la ciutat que han suposat una certa polèmica i que, bueno, sembla que la part més dura, per dir-ho d'alguna manera, de les obres ha finalitzat amb èxit, no? Sí, evidentment, els centres escolars estan sometent-se a millores, a inversions en tots els centres escolars. En aquest cas, un centre escolar van iniciar en el mes d'octubre la rehabilitació i les obres de millores valorades en més de 580.000 euros. És cert que després del Nadal es va produir la fase més complicada, en 3 setmanes més complicades que anàvem a tindre, perquè anava a canviar-se tot el xapat del centre escolar i substituir-lo ja per materials molt més actuals. I, bueno, això anava a comportar un poc de molèsties, encara que l'empresa, vull felicitar-la per el seu gran treball, la part de les obres que podien produir més molèsties es van fer per la vesprada. I, bueno, hem intensificat en aquestes setmanes la neteja, el servei de neteja, per a que els xiquets estiguen el millor possible en el seu centre. I, Carmen, en paciència les coses ben fetes acaben donant els seus fruits. Claro. Ja s'han finalitzat aquesta part que era la més complicada, ara ja els treballadors ja no estan en les zones comuns de les aules i ja tornen a actuar en la zona infantil quan va produir-se ja el trasllat dels xiquets, ja no van estar els xiquets en aquestes aules i comencem a actuar ja en aquesta fase. I en els patis exteriors que també estan quedant-se d'una forma fantàstica i els nostres xiquets van a gaudir del seu centre escolar. Però és cert que van demanar un poc de paciència i al final ja s'ha fet ja s'han acabat aquesta part un poc més complicada, però ja hem tornat a aquesta normalitat. Poc a poc, que les obres requereixen de paciència i molta comprensió, però la bona qüestió, efectivament, la bona qüestió és que sempre tot allò que comença acaba i sembla que aquestes van per bon camí. Què anava jo a preguntar-li? Obres, perquè també han acabat altres obres en concret que han estat desenvolupant en parcs i jardins i crec que també estan aprofitant aquests moments no sols per a fer aquestes obres sinó també per a, d'alguna manera, generar una miqueta d'economia. Sí, efectivament, Carmen, un dels objectius que nosaltres teníem quan vam arribar al govern és posar en valor els espais i els enjardinaments de la nostra ciutat i també dels jocs infantils. Per això, en aquest any i mig que hem portat de legislatura, hem treballat molt remodelant i dotant de seguretat els nostres parcs, tant el parc de l'estació, la placeta de Riu de Frares, el parc del conservatori, que vam incorporar nous jocs infantils, la tirolina, que els xiquets ho passen bomba en els jocs, i ara també ja estem culminant les obres de remodelació del parc del sector 15, i al final el que hem fet, el passeig central, l'hem alliberat dels jocs, perquè part d'aquests jocs infantils estaven invadint el que és el passeig central i n'hi havia com un embotellament, es reduïa el pas dels vianants i n'hi havia moltes complicacions. Hem deixat el passeig totalment lliure i hem desviat el parc a la zona ajardinada i, de fet, hem incrementat en més de 40 metres quadrats també la superfície per als nostres menuts. Aleshores, quan els nostres xiquets tornen als seus parcs, estaran en les millors condicions. Encara han continuat més perquè també aquest pla d'Innova Park hem volgut actuar i millorar el parc infantil que n'hi havia en Sant Vicent, en la zona de la cooperativa, que estava en un estat molt lamentable i encara era d'arena, de pedra, el sol. I el que hem fet ara estem fent tota la base de cautxo i anem a incorporar nous jocs perquè entenem que és prioritari la seguretat dels nostres menuts. Però també en aquesta filosofia, Carmen, ara també hem finalitzat i hem posat en valor i hem creat un jardí en el que és el carrer d'Isaac Albéniz, en el conservatori. Hem creat un espai enjardinat nou de 120 metres quadrats perquè era una de les necessitats i reivindicacions també dels veïns, perquè era un espai que s'havia convertit en un lloc de residus de les mascotes i, la veritat que degradava un poc el sector. I en aquesta actuació neta, que són microinversions, el que fem és posar en valor aquests espais.
I també una altra reivindicació del barri de Sant Francesc era la placeta de Josep Segrelles en el Comte d'Oliva. També els seus jardins provocaven molèsties perquè quan no tenien vorades o barreres que limitaren la zona de l'arena, al final, quan hi havia vent, el que feia era escampar-se l'arena. I una cosa molt important que nosaltres estem preveient és el tema d'introduir sistemes de degoteig. Molt important controlar que els nostres jardins tinguin les quantitats d'aigua necessària. I per a millorar aquest manteniment n'hi ha que incorporar sistemes de degoteig que tradicionalment no s'ha fet en la nostra ciutat i aleshores volem cada vegada que creem un parc o un jardí anar introduint el degoteig, sobretot per el control de l'aigua i sobretot per a garantir el manteniment de les zones ajardinades. Són inversions, també estem treballant, que en breu ja finalitzarem, l'espai biosaludable per a la nostra gent gran, i són inversions que s'han finançat del remanent de tesoreria, d'aquest superàvit que tenien les administracions, i el que intentem també, Carmen, és que les empreses tinguin oportunitat. Volem recordar que els ajuntaments no creem ocupació d'una forma directa, però sí que és cert que sí que ajuden, sí que poden ajudar a crear molta ocupació. Per això és molt important continuar invertint. I la Covid el que no pot fer és que suspengam els ajuntaments aquestes inversions. Per això és molt important tirar endavant i no suspendre els edificants, que són inversions que van a tindre tots els centres escolars, però darrere d'aquestes inversions hi ha empreses, hi ha treballadors, hi ha jornals, i hi ha persones que necessiten treballar. I per això és molt important continuar invertint. Això és molt important. Però ahir parlàvem amb el regidor Quino Calafat, ens deia allò de estem gestionant tot el que és el projecte, el programa Resistix de la Generalitat Valenciana amb aquests diners que van a repartir-se i ell ens parlava de la part que afecta evidentment a hostaleria i turisme. Però també ens va dir allò de però l'Ajuntament d'Oliva no ens conformem en les ajudes de la Generalitat i estem buscant o creant un fons d'ajuda també municipal. I hem dit, diners municipals, anar a Morell. Sí, efectivament, Carmen, crec que l'Ajuntament d'Oliva, la nostra administració, quan va esclatar aquesta situació de Covid-19, hem intentat ajudar i recolzar a tots els sectors. De fet, quan vam tenir el primer estat d'alarma, vam començar a modificar ordenances fiscals, vam començar a suspendre el calendari fiscal, posposar, facilitar. Vam fer molt de moviment econòmic des de la delegació d'Hisenda per ajudar. Però tenim que continuar fent-ho. Perquè jo sempre dic que el més important és salvar vides, però també és important mantindre el teixit comercial, el teixit empresarial, d'autònoms. Són moltes famílies que estan passant una situació complicada i també nosaltres com a Ajuntament volem treballar en un propi pla local i també volem fomentar l'ocupació també d'una forma directa per a generar un pla d'ocupació local. I aquest tipus d'iniciatives volem sufragar-les en el nostre remanent de tesoreria, en el nostre superàvit. Aleshores sí que estem treballant perquè volem que n'hi haga una línia de finançament, una línia d'ajuda per part del nostre Ajuntament. És cert que en el pla Resisteix l'Ajuntament d'Oliva, com tots els ajuntaments, anem a sufragar el 15% de totes les quantitats econòmiques. I l'Ajuntament d'Oliva, per supost, que ja va dir pràcticament des del primer dia que es va anunciar que nosaltres també ens uníem i també anàvem a posar la nostra part econòmica per ajudar. Però és cert que hem fet una valoració de realment fins a quin punt estem ajudant en el pla Resisteix i pensem que encara podem fer a nivell local un poquet més. I aquest poquet més és el que nosaltres estem treballant ara en un pla local, en un pla que depenga del nostre Ajuntament per a poder dotar de més ajudes als sectors que estan passant-ho en aquests moments pitjor, no? Estan molt afectats en la nostra ciutat. És a dir, no seran diners adreçats exclusivament a turisme? No, els sectors econòmics que estan afectats són molts en la localitat. Està el comerç, estan les activitats també, per exemple, el gimnàs, activitats esportives que també estan passant verdaderament mal. Però és cert que quan tots els sectors, per exemple, atacar l'hostaleria també té repercussió.
n'hi ha comerços o activitats que tampoc tenen quasi feina. Per què? Perquè està tancant-se la mobilitat i quan la gent no hi, el consum es redueix. I això també està provocant pèrdues en les empreses locals. A mi personalment em dol en l'ànima cada vegada que una empresa anuncia que va tancar les seves portes. Per això també des de la delegació de Parcs i Jardins està treballant-se en que totes les flors de la nostra ciutat estem adquirint-los a les floristeries. Per ajudar-los ho van fer en Nadal, ara tornarem a fer una injecció a les floristeries de la nostra ciutat, invertim en totes, comprem en totes les mateixes quantitats per ajudar. Per què? Perquè ara entenem que ells també es necessiten a nosaltres i nosaltres hem de fer gestos per ajudar al nostre sector, perquè va ser, igual que s'endú la Covid vides, va arrasar possiblement comerços i activitats. I el que nosaltres volem fer és ajudar-los per a que puguen aguantar i quan recuperem aquesta normalitat que estem desitjant-la ja puguen continuar la seva activitat amb molta força. Efectivament. Sé que estan preparant-ho, per tant, no podem donar moltes dades, però eixirà de remanent de tresoreria, m'imagine. Sí, efectivament, eixirà de la liquidació positiva que va tindre l'Ajuntament. És cert que els ajuntaments en aquests moments, pràcticament a tots, estem en fase de liquidar el pressupost, de tancar les comptabilitats. Fins que no tinguem tancades les comptabilitats no podem disposar d'aixòs diners. Però és cert que nosaltres, a l'Ajuntament d'Oliva, cap al 15 de febrer ja tancarem aquesta comptabilitat. Estem convençuts de que anem a tancar en positiu. Aleshores, a partir d'aquest moment ja podem fer modificacions del crèdit per a crear partides d'ajuda als nostres sectors i a la nostra ciutadania, perquè també és cert que ajudar els sectors empresarials és fonamental, ells creen ocupació, però també hi ha moltes famílies afectades que també necessiten d'ajudes socials i també per supost ja l'any passat reforçaren en més de 300.000 euros les ajudes d'emergència i entenem per supost que enguany també va ser una prioritat i una necessitat. Estem esperant a la liquidació i quan ja tinguem la liquidació ja podrem fer aquests moviments econòmics. Molt bé, doncs esperarem aquest moment per tal de poder contar-lo. Anna Morell, moltíssimes gràcies per haver estat avui a nosaltres i haver-nos donat aquestes notícies d'Oliva. Moltíssimes gràcies a vosaltres.